Bueno, ara estem fent l'última etapa. La etapa de bici és bastant dura. El Muñoz estava una mica cansat. No, jo estic bé. També se li ha cremat una mica la cara. I, bueno, Muñesa. Que no m'ha deixat crema, cabrón. Ens haurem d'estar dos dies a Parafeni, perquè... Perquè fan... Supongo que fan la millor vida de tot Àfrica. Sí, hombre. Hem passat primer pel poble... Kerewan, pero una mierda de pueblo, con perdón. Y nada, no hi havia lloc per dormir, s'ha begut tot el que hi havia a les tendes. S'ha begut tot el que hi havia a les tendes. Avui, quan els ha deixat secs, hem marxat. No, els hi quedava una Coca-Cola. Per tot el poble.